per exemple, la meva especialitat és el coaching executiu o professional. Aleshores, en el meu cas, em venen gent d'un perfil professional, poden ser gent que tenen càrrecs directius, en el meu cas, generalment, la majoria tenen càrrecs directius, però com que també hi ha persones que fan coaching personal, o life coaching que es diu, llavors són persones que el perfil pot ser molt més variat, de gent que volen millorar coses a nivell personal, gent que vol trobar parella, gent que... Hi ha coach de tot, si comences a veure hi ha coach de tot. Són persones amb un perfil, amb un afany de superació important i que és com un perfil que tenen. I llavors és com dir, no puc permetre estar malament, vull dir, per tant he de sortir i he d'avançar el més ràpidament possible. Què és el que he de fer? És gent amb moltes ganes de posar-se les piles.